N'hi ha 177 escalons. Sí, t'han comptat. No, però ara ja ho he fet Perquè ells de baix. A veure, comptant ixi el primer. Comptant ixi d'ahir. Si pugeu, si no pugeu corrent a poquet no passaré per tot. A veure si algú és capaç de que, fins a la sala de les campanes, quants escalons n'hi ha. 177 és fins al Simolet. Al bajar de Mayuyo. Ya dice la niña. No tengo miedo de ir aquí. Ya. Cuando se ponía el sol, un TikTok, él no te va a la la otra vez estábamos con él así esperando, así me Ara tocarem la introducció només, perquè
posem, mos entrarem l'any que ve, no mos deixem pujar. Deixeu les cordes, sisplau, tots. Aparteu-vos de les cordes. Que jo intentaré tocar això. Zacaria i Pablo, va. Lavinia, la cuerda, deja la cuerda. Venga.